Hola, ara que acaba d'acabar la meva jornada laboral per avui, doncs et convido a fer un petit repàs, una petita meditació d'anar a dins, perquè la puguis fer doncs, sempre que vulguis, i, per exemple, quan acabis de treballar o en un altre moment quan acabis alguna activitat. Pots tancar els ulls i deixa't escoltar unes respiracions per entrar en contacte amb la dinàmica, el flux que hi ha dins teu. No intentis canviar la respiració. És només com una aproximació, una mirada curiosa a com està en aquests moments. Observa també com està el teu cos físic, si notes alguna tensió, alguna part més que una altra. Estem fent un recorregut per posar consciència, sense jutjar-ho. I com estàs a nivell emocional? Quins sentiments hi ha o quines emocions emergeixen? Escolta-les. I a nivell mental, quins pensaments hi ha, quin discurs està funcionant, quin diàleg intern està en marxa. Pren-ne consciència sense pretendre que sigui diferent. I ara et convido a fer 3 respiracions profundes. Inhala. Exhala. Inspira. Expira. Fes-ho de la manera que et vagi bé. Inspira. Expira. Normalitza la respiració. I et convido a que pensis en una cosa que ha passat o que has fet durant la teva jornada laboral i de la que vols com estar-ne agraïda, algú pel que pots felicitar-te, com que vols assaborir. Deixa't un moment per connectar-hi. I
per mostrar el teu agraïment internament cap a tu. I mica en mica, al teu ritme, pots anar tornant. I deixant que la jornada d'avui quedi ja en un altre pla, no? Com poder tancar això i obrir-te al que vingui després, al que ve ara. Espero que t'hagi servit i que gaudeixis d'aquesta petita pràctica. Una abraçada!